Benvingudes i benvinguts. Avui ens estrenem, deixeu-m'ho dir així, en aquesta col·laboració que hem establert entre l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i la Universitat de Barcelona. Jo sóc la Mònica Sabata, treballo al Parc de les Humanitats i les Ciències Socials de la Universitat de Barcelona, i hem establert una col·laboració que ja vàrem establir l'any passat per començar aquest cicle que es deia Obrim Finestres, però tenia això, acostar les humanitats i les ciències socials a la gent que esteu d'una manera o d'una altra treballant a les administracions públiques i, per tant, fomentar una sèrie de reflexions sobre temes que potser en les formacions que anteriorment havia ofert l'escola doncs no hi eren. Vam fer-lo a Barcelona, en aquest cas, vam fer un pla pilot, l'experiència va ser molt bona i això ens va, diguem-ne, com inspirar a fer aquest cicle que avui iniciem. En aquest cas n'hi hem dit diàlegs, el cicle complet, i constarà aquest any de dues parts. Una part és la que avui encetem, que es diu cara a cara amb el territori, perquè teníem ganes d'anar al territori i enfocar temàtiques que ens semblava que podien ser interessants pel territori, i l'altra es dirà repensant la governança interna, i el farem a Barcelona en aquest cas, i el que farem serà abordar la governança interna en quatre institucions públiques o público-privades. Per començar, hem començat amb Lleida, ens semblava un molt bon lloc per començar i per tant agraïm al delegat la bona predisposició que ha tingut en rebre'ns, en la feina que s'ha fet des de la delegació perquè aquesta feina, perquè aquest diàleg d'avui hagi estat possible, i evidentment agraeixo molt al doctor Xavier Martínez Celorrio, diguem-ne, que avui actua des de la universitat, perquè aquests diàlegs sempre els plantegem entre el delegat del govern en cadascun dels territoris i una persona experta en la matèria de la universitat. Deixeu-me també que us digui que aquests diàlegs els fem presencialment i els fem per streaming, per tant també cal dir bon dia a les persones que sabem que ens estan seguint per streaming, perquè la idea és que els debats es faran al territori, però volem fomentar que d'altra gent a d'altres territoris també pugui veure aquest debat que avui estem tenint a Lleida. El tema que hem triat per Lleida és l'educació com a vector de desenvolupament. Ens semblava que en el moment que està el país abordar el tema de l'educació i com ha de ser aquesta educació en el futur és un dels temes capdals, no? No ens cansem de dir sovint, per exemple, doncs, que Finlàndia és un gran exemple en educació i que realment el seu model funciona, i per tant doncs, ens va semblar que aquest era un bon tema per començar. Com haureu vist en els documents que us han fet arribar, ja encaràvem una mica el tipus de reflexió que volíem fer, no? Però en tot cas és evident i segurament sortiran, però també pretenem que sigui molt lliure, vol dir que veurem cap a on va aquest diàleg de dues hores, però és evident doncs, que hi ha una certa necessitat de canvi en el model educatiu que s'està expressant a través d'alguns moviments com són l'Escola Nova 21 o com són, no?, tasques que s'estan fent des d'escoles públiques i concertades. És evident que Catalunya ha encarat durant els darrers anys un repte d'integrar nouvinguts que han arribat a casa nostra i que estan vivint amb tota normalitat en la nostra societat, però que això també ha fet doncs, que haguéssim de plantejar com el sistema educatiu ha fomentat la integració d'aquestes persones, d'aquests nens i nenes que han entrat a les escoles de Catalunya, i com aquest model educatiu ha funcionat com a ascensor social, no? Aquella tesi que s'ha defensat tantes vegades i que el Xavier n'és un bon coneixedor, i al mateix temps veure com en territoris concrets, com és el cas de Lleida, que és el que avui volem plantejar, doncs aquest model educatiu funciona o no funciona i quins són els reptes. El que volem és reflexionar i el que volem és fins i tot, diguem-ne, sotreguejar una mica. Cadascú ho farà des del lloc com, on està i com pot, però en tot cas, diguem-ne, el que pretenem amb aquesta estona de diàleg és això, plantejar temes
que són bàsics, però que, diguem-ne, ens permetin a tots reflexionar cadascú des del seu lloc i la seva experiència. Com ho farem, això? Doncs ho farem a partir d'una primera intervenció del delegat i del doctor Martínez Celorrio, i llavors, diguem-ne, jo els aniré tirant algunes preguntes i els aniré caçant al vol algunes coses que puguin ser interessants. Però al mateix temps us invito vosaltres a fer-ho, és a dir, no serà una cosa que farem ni entre ells dos ni entre nosaltres tres, sinó que volem construir-ho plegats, i per tant la idea és que arribarà un moment que sentiu-vos molt lliures també de plantejar, no?, allò que us suggereixi. Jo començaria donant la paraula al Xavier. No repetiré els currículums perquè els teniu escrits, i per tant els podeu consultar en el document que us hem enviat, i així entrem directament en matèria. Sapigueu que fruit d'aquest diàleg hi haurà també uns materials que quedaran penjats al web de l'Escola d'Administració Pública, un post amb la relatoria i també els vídeos que la Laia de la Universitat de Barcelona està gravant. Farem una píndola i farem el vídeo complet, i la Cristina s'està ocupant de l'streaming perquè tothom el pugui veure. I per tant, sapigueu que a posteriori també tindreu més materials d'aquest diàleg. Sense res més, diguem-ne, que jo ja he xerrat prou, passo la paraula al Xavier, i endavant. Molt bé, doncs bon dia. Gràcies per haver-me convidat en aquest diàleg, i gràcies també a Lleida per acollir-me i per ser la primera ciutat, diguem-ne, i la primera delegació que inicia aquest format de diàlegs. Bé, evidentment, com a sociòleg de l'educació, estic també content que es tingui en compte l'educació, i que l'educació sigui un tema clau, un tema estratègic, un tema important en la pròpia formació dels alts càrrecs de l'administració, i que sigui, doncs, un tema de debat, no? A veure, ja des de fa molts anys, abans de la crisi, quan s'iniciava el procés de globalització, ja es deia i ja es demostrava empíricament que la clau del nou mil·lenni, quan començàvem als anys 2000, 2000-2001, que la clau de la competitivitat i del creixement econòmic passava per la inversió en educació i capital humà. I de fet, totes les evidències han demostrat que de la qualitat dels sistemes educatius cada cop depèn més el creixement i la competitivitat econòmica de les nacions. Per tant, l'educació, en els inicis, diguem-ne, del procés de globalització, ha recuperat aquella funció estratègica, aquella funció central que també va tenir als anys 50 i 60, en l'època de la reconstrucció després de la Segona Guerra Mundial, en l'època en la qual es va formular la teoria del capital humà, justament, i ara, evidentment, estem en un altre cicle. Hem superat la dècada, o la primera dècada dels 2000, estem ja d'entrada, hem entrat ja de ple en el nou mil·lenni, amb moltes turbulències i més incertesa i més complexitat, no? Hem patit i estem patint encara una crisi històrica, una crisi sense precedents, i alhora que estem quasi sortint d'aquesta crisi, ens estem encarant, ens estem enfrontant davant d'un nou escenari, davant el que es coneix com la quarta revolució industrial, que implicarà grans canvis en el mercat de treball, nous canvis tecnològics que afectaran a la nostra vida quotidiana, que afectaran també a les estructures de poder, i és inevitable que un altre cop posem l'educació a sobre, posem l'educació en el nucli, en el centre del debat, per tal d'explorar, a veure, si el model, diguem-ne, el model educatiu que fins ara hem seguit, que els estats han seguit fins ara, és o no és vàlid per encarar els nous reptes, no?
i per continuar sent el motor del futur creixement econòmic i perquè continuï sent la garantia de la futura cohesió social, no? Llavors, en aquest sentit, aquests serien, diguem, els dos reptes que jo plantejaria una mica per començar, no? Tenint en compte que, com hem dit abans, quan ens hem saludat, doncs les diferències entre Lleida i Barcelona doncs ja no són com ho eren, per exemple, fa 40 o 50 anys, no? Per tant, cada cop els territoris són més interdependents, cada cop les diferències del passat s'estan evaporant, cada cop formem part d'un circuit de globalització que fa augmentar les incerteses, sí, fa augmentar la complexitat i, per tant, fa augmentar diguem-ne, l'exigència, no?, de les nostres respostes. És a dir, que el nou escenari, en el fons, ens està examinant a nosaltres, com a decisors públics, com a experts, com a professionals, i per tant doncs, hem d'intentar arribar a algun tipus de consens, no?, per tal de trobar sortides, per tal de trobar postures comunes en conjunt i tots junts doncs, afrontar aquests reptes que tenim per davant, no? I en fi, jo crec que en aquest diàleg doncs, comencem així, podem haver començat d'una altra manera, però anirem, no?, desplegant tota una sèrie de temes, de finestres i de possibilitats o de necessitats o de, en fi, el que vagi sortint. El que ens convingui, no? Molt bé. I fem-ho amb certa... A veure, jo crec que agafaria el fil del que has dit perquè crec que és substancial, no? I fer una observació de caràcter global. Crec que estem en general bastant d'acord que la millora de l'educació s'acabarà produint a nivell local, s'acabarà produint escola a escola. I això, escola a escola, territori a territori, no, tampoc no vull arribar a aïllar les unitats particulars de cada escola, perquè si no perdríem de vista una actitud o una posició comunitària. Però en tot cas es jugarà molt a nivell territorial local. Això contrasta o té un punt de dificultat amb el rol que puguin jugar els estats en aquest procés. Perquè, i no ho dic perquè sí o per, com a reflexió teòrica, puc posar un exemple. En algun article teu, per exemple, parles de la necessitat de modificar els currículums. Perquè és evident que no serveixen, no serveixen. Això tampoc cal, a veure, no, afirmacions rotundes absolutes les hauríem de començar també a deixar de banda. No serveixen, serveixen, serveixen perquè serveixen, els mestres, els professors, poc o molt es van ajustant, això és una cosa, però en general, diguéssim, hem de canviar el currículum. Si ho fem amb mentalitat territorial, local o mentalitat escolar, farem unes coses. Segurament més ajustades a les necessitats, les farem més petites. Si ho mirem a escala global, a escala dels estats, l'estat pot tenir la temptació de dir no, el currículum és cosa meva. No és que tingui la temptació, sinó que ho escriu amb lleis, diu el currículum és cosa meva i ho he de fer jo. I llavors, per fer un currículum de nivell estatal, ja no dic no només el temps que t'hi passes, que és enorme, és absolut, fins al punt que quan acabes el currículum l'únic que pots afirmar és que ja no serveix gairebé. Ja dic, exagero un punt per si no ens avorrirem molt, si som molt polits, però pràcticament passa això. I si el vols modificar, tornes a engegar una maquinària terrible per canviar el currículum. Però ja no és només qüestió de temps, és també qüestió de voluntat política d'establir quins han de ser aquells elements essencials que cogen un estat o que fa un estat. Llavors, s'entesten amb que s'aprengui el mateix a Cádiz, que la Constitució de Cádiz deu ser molt important pels de Cádiz, evidentment per tot l'estat, no cal ni dir-ho. I s'entesten que sigui el mateix des de Cádiz a la Corunya, de la Corunya a Barcelona, de Barcelona al Matret i d'un poblet petit a un poblet gran, no sé, perquè l'Estat ha de manifestar i moixir el seu poder de dir no, el currículum el faig jo. Després, a l'hora de la veritat, passa el que passa. És a dir, cada escola acaba fent el que pot.
el que pot i el que vol exactament potser tampoc, però mira de fer, eh? I per tant, aquí ens trobem una primera contradicció. Volem fer les coses d'una determinada manera quan el joc real s'adjudica o juga amb una altra banda. Una altra qüestió genèrica, per plantejar un parell de coses i continuar després amb el debat, perquè segur que serà més àgil si no fem paràgrafs de 15 minuts. Una altra qüestió d'allò de caràcter genèric. En els grans principis ens posarem d'acord. Tu dius, cohesió social, m'hi apunto. I aquí, els que sou aquí, us hi apunteu tots. Perquè clar, ja m'explicaràs com tenim una societat que no sigui cohesionada, això és un drama. Creixement econòmic, sí, podria afegir en un punt, vigilem la sostenibilitat d'aquest creixement, vigilem la creació de desigualtats inherents a un creixement que s'està produint, de fet, s'està produint un gap, una separació gran entre els que més tenen i els que menys, vull dir, d'acord, creixement econòmic sí, ja aquí ja podríem posar-nos a discutir molt, però creixement en diverses condicions, creixement amb límits, d'acord. I a determinar bé qui és qui aprofita aquest creixement, en fi, tot això és un altre àmbit, no? El problema no són els grans principis, i direm, i d'aquí una estona igual en parlem, diu innovació, si estem d'acord, autonomia dels centres, estem d'acord, i estarem d'acord amb moltes coses d'aquestes. A mi el problema no és aquest, perquè un cert consens social, un cert punt de mainstream en la societat catalana hi és, i de fet es palesa molt sovintejadament. El problema està en que tot això, quan hem de passar al segon punt, i això com ho fem? El problema no és de grans principis, com ho fem? I ho deixo aquí perquè si no ja no compliré el que diem. Dos punts més aclarir. Molt bé, agafo el tema perquè, a part justament, ahir ho estàvem comentant amb els alumnes, no? Les estava explicant les reformes educatives que es dissenyen de dalt a baix, és a dir, top down, no? I el que s'ha demostrat a tot arreu és que totes les reformes educatives que es dissenyen des de dalt i si es tracten d'imposar a les escoles, als mestres, si tracten de canviar fins i tot les pràctiques, les teories constructivistes... No en funciona cap. Doncs xoquen contra la roca. Xoquen contra la roca, que és l'expressió anglesa, és a dir, perquè això passa a tot arreu. I la roca quina és? La roca és o són les inèrcies del professorat, de les escoles, els models de sempre, la resistència al canvi, de tal manera que al final s'acaba produint una mena d'híbrid, un híbrid pedagògic, no? És a dir, es diu que les escoles poden dir que practiquen la teoria constructivista, però a l'hora de la veritat no la practiquen. És a dir, hi ha un joc, un tripijoc, no?, de dir que s'està complint amb la normativa, s'estan omplint papers, estem fent projectes de centre perquè ens obliguen, però en el fons no hi ha realment un projecte de centre. No? Això en línies generals, diguem-ne, com una tendència que passa a tot arreu, perquè jo crec que és aquest un model de política educativa que ja està esgotat, que ja correspon a una època passada. Si vols, correspon a una època, a un model de societat industrial on era tot molt més jeràrquic, on els principis d'autoritat estaven molt més clars, i jo crec que el canvi, l'autèntic canvi que s'està coent, s'està coent, és el canvi creatiu d'una societat que se sent més empoderada, d'uns individus i d'uns col·lectius i d'unes escoles i d'uns sectors de professors, sigui de la pública o siguin de la concertada, per tant hi ha transversalitats molt interessants, però en tot cas gent inquieta que fa ús de la seva llibertat justament per repensar les institucions, per reinventar-les sense grans ambicions, però sí d'una manera més autèntica, d'una manera més genuïna. No? És el que els americans diuen els processos de reestructuració escolar, de reestructuració genuïna. És a dir, són processos de canvi que comencen des de baix, que s'articulen d'una manera més participada, sense ser forçats per ningú, i això connecta justament amb el que deia la Mònica al principi, els processos
o les xarxes de canvi que estem, o d'innovació, com la xarxa Escola Nova 21, que s'està activant a tot arreu, a tots els territoris a nivell de Catalunya, no? Que em sembla una bona iniciativa necessària. Però en tot cas, de moment l'aparco i igual després podem continuar. Però, per tant, del que diu el delegat i el que dius tu... Volia afegir una cosa, i és que el tema, jo crec, la clau és que en aquest xup-xup que estem visquent, aquest xup-xup, al final hem de cuinar un plat, i aquest plat s'està fent a poc a poc. I jo crec que el producte final, la resultant final, serà un canvi de la cultura educativa de la societat. I jo com a sociòleg, doncs, m'interessa justament posar-ho sobre la taula. És a dir, les generacions més grans, no?, hem estat educats, podríem dir, jo m'incorporo, bueno, sí, perquè els profes anem envellint a dintre l'aula i anem veient com canvien els nostres alumnes, però nosaltres estem a l'aula. Molt bé, jo m'incorporo a la generació més gran. En tot cas, hem estat educats en un model educatiu adequat per un model de societat, però la constatació és que continuem amb el mateix model educatiu i la mateixa política educativa i el mateix currículum, en el fons, però ja per una societat i per unes adolescències i per una infantesa que no té res a veure amb la nostra adolescència ni amb la nostra infantesa. No té res a veure. Llavors jo crec que el xup-xup final serà el canvi de cultura educativa basat sobretot en la confiança. És a dir, en un nou model de confiança en els professors com a professionals, de confiança del sistema en les seves escoles, en la seva autonomia ben gestionada, perquè evidentment hi ha una forta professionalitat pública, de servei públic, siguis concertat o siguis escola pública. I en aquesta confiança mútua que s'ha de donar, jo crec que no caldran currículums tan extensos com els que tenim, perquè són currículums pesats, són currículums que es van dissenyar per una societat on no existia la informàtica, on no existien ni els ordinadors, ni molt menys internet. I per tant són currículums enciclopèdics, són currículums que no tenen cap sentit al dia d'avui. La diferència és, parece i acabo, és, per exemple, Finlàndia, el seu currículum nacional té 30 pàgines. Infantil, primària, secundària, bàsica. 30 pàgines. Per què? Perquè simplement apunten els continguts centrals i després instàncies intermèdies i a nivell local es dona plena confiança en el professorat perquè ajusti en funció de les seves necessitats, dels seus contextos i desplegui, desenvolupi com vulgui. I evidentment que a l'Estat li interessa, clar que sí, si algun dia Catalunya és un estat, doncs evidentment que li interessa dissenyar un currículum nacional. Però no, sisplau, no hem de repetir ni hem de reproduir aquest model tan llatí de detallar absolutament tot el que ha de fer fins i tot el professor dins de l'aula. D'acord? A Finlàndia no existeix la figura de l'inspector, no existeix inspecció educativa, justament per lo mateix, perquè la seva cultura educativa és una altra i està fonamentada en la plena confiança. Això evidentment implica un grau de professionalitat que jo crec que l'hem d'anar reforçant, l'hem d'anar construint, i implica evidentment un grau de confiança mútua entre famílies, professors, escoles, comunitat educativa, ajuntaments, que és justament aquest xup-xup, no?, que dic, que s'està cuinant i que hem d'anar una mica cuidant, però que ens interessa que arribi a ser un bon plat, que no s'acabi de cremar, no?, sinó que acabi resultant sabrós per tothom. No? Però, per tant, entenc que d'aquestes dues primeres intervencions que feu, el problema és el xoc contra la roca. Sigui roca, diguem-ne, o un dels problemes és el xoc contra la roca. Sigui roca d'un estat que vol definir unes polítiques educatives o uns plans educatius que quan baixen a la realitat del dia a dia no s'assemblen amb res o no són útils, no. O que en tot cas no hem entès, o l'estat espanyol no ha entès, que allò que en deien
política d'estat en l'educació ha de tenir una continuació, ha de tenir la implicació dels mestres, etc, etc, i d'altra banda les polítiques educatives fetes des del dalt cap al baix, que tampoc no ens funcionen. I dieu, ens convé un canvi d'actitud, un canvi d'actitud que, pel que entenc que dieu, és un canvi global, un canvi en la política, un canvi en els que fan les polítiques educatives, els policy makers, direm-ne, els que les han d'aplicar, que són els mestres, els que estan aprenent a fer de mestres a les universitats, per tant, aquest, i les famílies. Com el fem? Perquè sabem que en societat els canvis d'actituds és de les coses més difícils de fer. Com ho fem, això? Sí, si resolem això, no, és que ens donaran el 9 de l'educació. Sí. I per tant no és fàcil. De tota manera, sí que voldria... Jo crec que ets un punt optimista amb algunes coses i no amb unes altres, que rebre el clau amb el sentit que has dit. És a dir, el currículum en l'època de la informàtica, d'internet, no sé què, ja no es fa així. Malauradament s'ha seguit fent així. Els darrers currículums de l'estat espanyol, hi havia internet, hi havia informàtica, hi havia no sé què, sabem que el món ha canviat, i reprodueixen l'esquema i l'amplien. Però bueno, no hi tornaria, és a dir, perquè és així, és a dir, i per tant, o arriba el moment que diré potser una exageració també, és a dir, el millor instrument pel canvi educatiu avui en dia és una goma d'esborrar. Molt bé. Perquè a Finlàndia 300 pàgines o 30 pàgines. Al currículum nostre, entre currículum, orientacions pedagògiques, orientacions no sé què, decret, normatives, resolució de la resolució, a més ja me'n declaro culpable perquè n'he escrit unes quantes, vull dir, per tant, no poso l'ull del dit a l'ull a ningú, però per tant, o arribem a la simplificació màxima, escolta, deixem-ho estar, perquè a més, quan arribes a l'aula, tot això, aquesta superestructura, és bastant transparent per la gent. Us explicaré una anècdota una mica un punt divertit. Quan vaig tornar a l'aula després de 19 anys de dedicar-me a escriure decrets, ordres i aquestes coses, vaig demanar al professor, tu i vosaltres quin currículum feu, no? I un molt divertit diu, no sé per què et preocupes, fem el del llibre com sempre, no? I per tant, i és una mica veritat, ho diem un punt d'ironia, un tio era molt intel·ligent, no és que no sàpigues de què anava, sabia de què anava i per això ho deia, no, però tal, no. I dic, sí, és que efectivament, tots els decrets, ordres i no sé què, al professor de l'aula li és igual, no és que li és igual, és que ni el sap que existeix. I si jo pregunto al món de l'educació qui s'ha llegit la llei d'educació de Catalunya, no aixequeu el dit ningú, no cal que ho feu, no cal. I si... Però tanmateix constrenyeix les pràctiques educatives, vulguis que no, les constrenyeix, perquè ja se'n cuiden, per exemple, de dir, jo faig un currículum extens i vull que el facin, i llavors monto una revàlida, o dir-li com vulguis, per contrastar que efectivament han estudiat allò que jo li dic que estudiïn. I en lloc de dir, no, escolti, quines competències ha de tenir aquesta gent quan surti? Com les adquirir aquestes competències? Escolta, deixem-ho estar, perquè pots tenir un grup de nanos i uns professors que poden fer-ho d'una determinada manera i uns altres ho poden fer d'una altra determinada manera. I en aquest sentit, ara, la part optimista. En aquest mateix context que ofega i que fa això i tal i qual, te trobes que hi ha escoles en el mateix context, en la mateixa població o de poblacions més difícils, o en geografies més complicades o menys, que se'n surten, innoven i fan coses, i d'altres, que en el mateix context, en les mateixes dificultats, doncs no. No. Hi ha de tot. I afortunadament, per sota, jo crec que sí que hi ha aquest corrent que dius de canvi. I és perquè en part hi ha set sempre, en part hi ha set sempre. Quan
La LOCSE va ser tota una sotracada al sistema educatiu. I ja està, amb el constructivisme i aquestes coses, jo algunes vegades amb el César Coll m'han dit, tu ja vols anar predicant, que allò que dius tu, després el constructivisme diu, però quins rotllos, no? És a dir, quines coses, no? I ja està bé, eh? És a dir, no és una crítica al constructivisme, en absolut, no? Però, i sempre n'hi ha hagut, i abans, i quan hi ha en plena dictadura hi havia, a les escoles i instituts, hi havia uns canvis molt importants, i la legislació justament el que feia era justament impedir-ho gairebé, no? I per tant, és ben cert que hi ha escoles, instituts públiques, concertades i de tot tipus, que malgrat els contextos estan fent unes coses excel·lents. Prova del cotofluix. Entre el 99 i el 2004-2005 va arribar un allau de persones nouvingudes de cultures diferents, no sé què, i l'escola ho ha assumit amb una tranquil·litat d'esperit i amb un èxit considerable. I per tant, la construcció de cohesió social des de l'escola ha funcionat. I això ho hem de reconèixer, malgrat les circumstàncies difícils, no? I clar, has comentat allò seguint, i ja ho deixaré aquí perquè tampoc no per allò de no esgotar el discurs, no? La confiança. És que és fonamental. I jo crec que hi ha motius per fer confiança a la gent que és a les aules, hi ha motius per fer confiança. Però aquí és on haurem d'ajudar-los també a esborrant coses i canviant, ajudant a canviar també tradicions que són del segle passat. M'explicaré un detall. De ben petit tenia la sort, jo vaig tenir la sort a casa meva de tenir 6 o 7 mestres a casa, les tietes, les altres tietes, tots, de la mare mateix, la padrina, tots eren mestres. I dinant comentàvem el concurs de trasllats. Que si trasllats, que si no sé què, que si jo m'he demanat, que jo soc deumilista, que si no ho soc, que a mi m'han donat plaça no sé on, que tinc plaça en propietat, jo soc provisional, jo soc propietària, jo no sé què. I això, jo tenia 10 anys, ja en tinc 63, és a dir, 50 anys després, encara el sistema segueix assignant places en funció d'això, no? D'uns barems, no sé què, no sé quantos, que no té pràcticament o molt poc a veure amb on ha de fer això, no? Aquest que tu trasllades, entre cometes, o que es trasllada ell, on ha d'anar, què ha de fer allà, què s'espera d'ell, en quin context caurà. No, diu, vinga, va, diu, què demanes? Doncs Segrià, Moller, no sé què, pom, pom, demanen, i patapim, i van. Hola, bon dia, vinia aquí, diu, sí, tu, i què feu aquí? Bueno, farem el que, no sé què. És a dir, seguim atribuint recursos amb procediments que neguen el principi de l'autonomia de centre, de l'autonomia no sé què, no sé quantos. I amb això, pues, és part d'aquesta roca, és part d'aquestes coses que... perquè justament els centres tenen autonomia en algunes coses, però una cosa que és fonamental, que és la mare dels ous, que és el personal, les autonomies no són tan grans. En part perquè no acabem de fer confiança i estem muntats sobre la desconfiança. Ves a saber, si ajudem autonomia, que no vagin a buscar l'amic o l'amiga. No? Escolti, per què hem de pressuposar això? Perquè si al darrere de donar llibertat demanem responsabilitat i demanem avaluació d'aquesta llibertat, no ha de tenir cap por, perquè ningú ho voldrà. És a dir, faig un exemple d'un altre cantó, no hi ha cap director de centre públic concertat privat que vulgui tenir amb els professors. Si els hi preguntes amb ells, te diran menys però millors, en tot cas. I ja segons en qui no me l'han vist, i diuen no, segons qui, és que em desmunta el seminari, em desmunta el que sigui, no? Per tant, tot això, amb aquesta nova manera de fer, haurem de començar també a esborrar coses i a fer confiança, per fer confiança de dalt a baix, de pensar que la gent a les escoles fan les coses per la bona finalitat, no per buscar, sabent evidentment que tot allò on hi ha recursos públics ha de ser net, transparent, endreçat, ha de ser avaluat, d'acord, però comencem a estripar pàgines de legislació, de legislació, de legislació, i comencem a apoderar els que veritablement ensenyen, que no és un professor i un professor, és els professors junts amb una cosa que en diem encara escola.
Sí, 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 estic totalment d'acord, és a dir, podria desenvolupar, perquè jo crec que és el repte més difícil que tenim, i una mica també per contestar la teva pregunta, no? Com es fa el canvi d'actitud, perquè és un canvi cultural. I clar, som deutors d'una cultura llatina, i una cultura, en el cas funcionarial, que ens ve des de l'època napoleònica, tal qual, i tenim moltes herències, fins i tot de mala còpia del sistema francès d'ensenyament, com per exemple les repeticions, que és un altre tema, tot i que França sí que ha estat capaç d'obrir, per exemple, el debat per erradicar les repeticions, i en canvi aquí a Espanya o aquí a Catalunya no s'obren debats realment substantius, com per exemple el debat de les repeticions. Aquí estem, malauradament, doncs sempre amb uns debats tremendistes, uns debats ideològics, perquè en el fons no deixa de ser l'educació, malauradament, a nivell espanyol, el terreny de confrontació de les dues Espanyes. I és un problema d'identitat nacional que Espanya no ha resolt des del segle XIX. I malauradament es repeteix i continuem així. La qüestió és que, i això bueno, està escrit en algun article meu, és que les noves generacions, els nets dels iaios que van participar a la Guerra Civil, no són responsables de l'herència rebuda. Per tant, jo crec que a Espanya li convindria resoldre aquest problema d'identitat, que és realment un problema identitari, que sempre l'està projectant sobre l'educació. De tal manera que l'educació no pot avançar. De tal manera que quan governen uns, arriben i canvien la llei. Entren els altres i fan la seva pròpia llei. El que s'ha fet amb la LOMCE és una cosa històrica. És a dir, en cap país del món ha passat això que està passant aquí, amb la LOMCE. Després d'haver negat un debat obert, participat, sobre els reptes del sistema per al nou mil·lenni, diguem-ho així. Doncs no, s'hi ha imposat la LOMCE perquè el senyor Bert i els seus economistes assessors, no direm qui, però tenia els seus economistes assessors, li diuen s'ha de fer així, s'ha de dissenyar d'aquesta manera, hem d'imposar revàlides. I després, doncs ara ho estem veient, s'està desmuntant per la porta de darrere, de mala manera, però sense, diguem-ne, oxigenar el debat, no? I en aquest sentit, doncs, clar, el canvi o el gran repte és el canvi d'actitud, és el canvi cultural. I jo crec que en aquest cas, doncs, Catalunya té certes avantatges, I per tant jo passaria a parlar de Catalunya específicament. I en aquest sentit jo crec que Catalunya és un país petit, és un país que té un passat, evidentment, un passat pedagògic exemplar, de bones iniciatives històriques, de figures capdavanteres, i jo crec que ara justament s'està recuperant en aquesta primavera pedagògica una mica aquest esperit de l'escola nova, no? De principis de segle. I jo crec que no només escola nova, sinó el que dèiem, aquestes iniciatives, aquestes escoles, aquests col·lectius de professors que s'estan començant fins i tot a organitzar, no? Doncs jo crec que són l'autèntic oxigen, estan oxigenant el sistema, perquè s'estan atrevint justament a desafiar un model, el model de la LOMCE, que és totalment antagònic, que és justament un model d'escola que no té res a veure amb el que defensa un model com serien, doncs, les pedagogies més actives o l'aprenentatge basat en competències o la superació del llibre de text o fins i tot de les assignatures, que jo crec que hem d'anar cap aquí. El que passa és que, clar, fixeu-vos el canvi cultural que representa. És evident, estem acostumats, tots ens hem socialitzat en un model d'escola que representava una autoritat del mestre, el seu mestre amb el seu llibre de text, pràcticament l'aula era seva, en l'aula no entra ningú. Espanya és un dels països del món amb una taxa del 84% del professorat de l'ESO que mai ha visitat ni ha entrat en l'aula del company. Clar, és una de les taxes més altes del món, això és increïble. Què t'està dient aquesta estadística, aquesta dada? Un individualisme docent extremat. És a dir, ja recela el treball en comú. I clar, el que estem proposant justament, o aquesta onada de canvi, diguem-ne pedagògic, el que està proposant és canviar aquest model d'escola.
no? I passar a treballar d'una forma més cooperativa, treballar en equip, teixir una nova xarxa de confiança, no esperar, diguem-ne, que el currículum el dicti el llibre de text, perquè el llibre de text al final empobreix la professionalitat del mestre, sinó de crear junts el coneixement i poder-ho estructurar i connectar justament amb els interessos o les preocupacions o les inquietuds dels nanos. Això no vol dir que desapareguin les assignatures completament, tampoc. Però sí que podem trobar camins intermedis, no? Podem trobar justament aquest punt d'equilibri, eh? Especialment, jo ara estic parlant sobretot de l'ESO, que jo crec que és el gran, i si vols podríem centrar-nos una mica en l'ESO, perquè jo crec que la primària a nivell general a Catalunya és una primària molt, molt digna, molt potent, tot i que evidentment sempre hi ha millores a fer, però jo crec que la part feble del sistema és l'ESO, i és tota una cultura, no només docent, sinó una cultura educativa, que hem heredat com a societat. I també com a pares, és a dir, com a pares, clar, que ens diguin, no, és que a partir d'ara l'escola funcionarà en base a projectes. Doncs clar, moltes famílies, algunes sí, entusiasmades, d'acord, molt bé, molt bé, però altres, evidentment, que tenen inseguretat, ansietat, no? I en aquest cas és el que deia, de que com a Catalunya, jo crec que sí que es donen les condicions necessàries com per poder desmarcar-nos una mica d'aquesta cultura llatina tan prescriptiva, no? Tan autoritària, s'ha de fer el que jo digui perquè sí, sense raonament, i justament, i acabo, doncs sí, tens, i és un bon eslògan, és a dir, ara mateix la millor eina és la goma d'esborrar, si considerem que justament hem de tenir un model d'escola on l'error sigui font d'aprenentatge. I per tant, on puguem utilitzar la goma d'esborrar sense la por que ens suspendran. Perquè el que hem tingut fins ara és un model d'escola en el qual l'error queda penalitzat. Si t'equivoques, has suspès. I els nanos doncs, es queden absolutament perduts. I acabo. Què demostra la recerca educativa? La millor manera, la intervenció docent més eficaç, és una cosa tan senzilla com el feedback. És el feedback, s'ha demostrat que és el feedback professors-alumnes. És senzillament dir-los als alumnes on van fluixos, en què s'han equivocat, reorientar-los, aconsellar-los perquè ho tornin a provar. És senzillament això. Però clar, no es fa. No es fa perquè tenim un model establert de lliçons, d'exàmens, correcció, notes, butlletí de notes, has aprovat o has tingut un notable o un insuficient o el que sigui, i l'alumne doncs és, vale, pues, m'han obligat a memoritzar tot això, he fet l'examen, he tret una recompensa, és una més pel camí per arribar al títol. Però la qüestió és que el contingut, el coneixement, l'aprenentatge, ja no té cap sentit, no té un valor intrínsec. I és justament el que hem de recuperar. El que hem de recuperar és un model de pedagogia i de currículum on l'aprenentatge sigui un desafiament, on hi hagi curiositat intel·lectual per descobrir les coses, on sigui un plaer llegir i aprendre, on se't respecti perquè t'equivoques. I clar, nosaltres venim d'una cultura educativa la qual doncs, a mi encara doncs, en fi, donaven collejas, no? I hi havia càstigs físics perquè t'havies equivocat o perquè estaves una mica rebotat amb el profe o el senyor en fi, director, no? Per tant, perfecte, utilitzem la goma d'esborrar i això implica molts, molts canvis. I realment, doncs, si comencem a fer nosaltres el propi canvi, no? És a dir, no hem d'esperar dels nostres fills, a vegades sempre no, els pares diem i forcem que els fills siguin com nosaltres. I la veritat és que mai passa així, no? Moltes vegades no passa això. Cada fill, cada filla té el seu camí, té la seva personalitat i, per altra banda, estem davant d'un altre context generacional i ells necessiten més que nosaltres la goma d'esborrar i segurament necessiten també reconnectar-se i recuperar la lectura, per exemple. I d'això no es parla, no? Recuperar la lectura. I això implica també escriure d'una altra manera perquè puguin llegir.
És a dir, estan canviant radicalment els formats. L'altre dia, per exemple, vaig descobrir una novel·la per a adolescents que connecta amb els adolescents, és un superventes. Clar, l'agafes i dius, hosti, si té 100 capítols. Clar, són capítols de 2 pàgines. Són coses concretes, quasi com un guió cinematogràfic. Però almenys connecta amb els joves i els fa llegir. I d'una manera intel·ligent, els captura. Doncs el mateix hem de fer com a professors, a l'ensenyar matemàtica, o a l'ensenyar història, o a l'ensenyar la llengua. I si ens posem tots en conjunt per fer un projecte, el de llengua, el de literatura, el de matemàtiques i el de ciències, poden fer un projecte maco, no?, de recerca, i poden treballar en equip. I segurament l'aprenentatge serà més autèntic, més rellevant, més maduratiu, que no pas el típic model. I això implica fer nosaltres com a pares també canvis, no?, de mentalitat i d'actitud. No? Bueno. Deixeu-me fer una pregunta. En relació al canvi, en relació a aquest canvi d'actitud, i perquè això és un diàleg, diguem-ne, que també volem que sigui entre gent que en aquests moments esteu assumint responsabilitats polítiques i gent que en aquests moments està com a experta a la universitat. El que els experts reclameu de les administracions públiques en aquest sentit, què és? I en segon lloc, les administracions públiques com entomen aquests reptes que s'estan plantejant des de la comunitat educativa? Perquè això no és fàcil. Començo jo? Vosaltres mateixos. A mi em toca provocar una mica. En aquest cas, una mica ja ho has dit abans, és a dir, la pròpia... Hi ha canvis, jo crec que hem de diferenciar. A veure, jo crec que hi ha canvis estructurals de model. Per exemple, la selecció de professorat. La selecció de professorat ha de canviar. Està clar. La selecció i la formació de professorat ha de canviar. I sí, hem d'anar cap a una mena d'un MIR, no? Com el model dels metges, un MIR, i per això tenim una sanitat pública excel·lent a Catalunya i a Espanya, però perquè tenim una formació molt rigorosa, molt exigent de metges, no? Però per altra banda, també ho has dit, clar, els centres tampoc, és a dir, l'assignació dels mestres a les escoles també ha de canviar, perquè per altra banda no estan formats o educats per educar o treballar en tots els contextos. I sí que necessitem, com tu deies al principi, diguem-ne, singularitzar molt més des de la perspectiva local. I per tant, per anar, per exemple, a educar, a ensenyar primària, secundària, a determinats barris difícils o barris pobres o barris complexos, no val qualsevol professor, sinó que ha d'estar especialitzat i fins i tot ha de tenir vocació per treballar en aquests contextos difícils. I en aquest cas, fins i tot jo afegiria que haurien de cobrar més, és a dir, retribució variable en funció de la complexitat del context. No és el mateix educar fills de funcionaris o fills de professors que a fills de segones generacions o de famílies pobres. Per tant, hi ha una sèrie de canvis estructurals que implicarien diàleg, implicarien diagnòstic, implicarien obrir, en fi, un altre procés. Però després, ara, en el dia a dia, ara actualment, jo, per exemple, el que reclamaria de l'administració actual, per exemple, és una cosa que, clar, tot el que es demana implica recursos. Ja sabem que anem com anem de recursos, no? Però jo crec que sí que es poden trobar vies per finançar, per exemple, una agenda de recerca educativa. És a dir, i això connecta amb la pròpia figura dels decisors, és a dir, en educació estem molt habituats a provar coses, no? A les ocurrències, no? Bueno, doncs mira, jo he tingut aquesta idea, bueno, però és que així ja no podem continuar. És a dir, el que hem de potenciar és una agenda de recerca educativa. És a dir, tot ha d'estar fonamentat en l'evidència. Tot s'ha d'investigar i si funciona, ho podem replicar. Però per tant, hi ha d'haver un mètode darrere. I això implica, per tant, ser molt sistemàtic, això implica finançar recerca educativa i que els propis resultats de la recerca educativa, diguem-ne, formin els polítics, ensenyin les evidències necessàries com perquè els decisors
puguin prendre millor les seves decisions. És a dir, decisions també basades en les evidències. Perquè també podem criticar que els mestres a vegades no tenen ocurrències, però doni-do els polítics, i ja obro a nivell de tot Espanya, la frivolitat que tenen a vegades de prendre decisions, de fer una rotonda aquí, o de fer coses molt capritxoses. I aquest model de política no l'hem d'imitar en cap sentit. Per tant, jo el que demanaria ara aquí, especialment, i això se m'acut d'entrada, no? Seria un altre model de disseny de polítiques educatives basades en les evidències, i això implica invertir en recerca educativa. I és un model que no s'ha fet fins ara aquí, no? La política per evidències, o des de l'evidència, des de la investigació, des de la recerca, no hauríem d'aplicar-ho només a educació, diguem-ho. No, no. Això, a l'hora de fer, per dir alguna cosa, connexions ferroviàries, no ferroviàries... Ah, sí, sí. És a dir, el introduir la cultura de que s'ha de fer allò que amb recursos escassos sigui eficaç als efectes de, no només de crear riquesa, per tornar al començament, sinó de cohesió territorial i social, jo crec que és per tots. La primera cosa que ha de fer l'administració, en tot cas, és, i jo no sóc l'administració educativa, jo també ho he de dir, és a dir, no tinc una sort, he d'anar, sí, està molt bé. A més, he d'anar especialment en compte, com que m'hi he passat molts anys, encara posar un barret que no voldria posar-me, no? Però en tot cas, el primer que hem de fer, en general, en les administracions públiques, és no molestar gaire. És a dir, i no ho dic en sentit pejoratiu, sinó deixar que neixin flors, diguem-ho així, que neixin no ocurrències, no cal, tampoc neixen tantes d'ocurrències, sempre n'hi ha alguna, però en tot cas prefereixo que hi hagi alguna ocurrència que no per allò de dir no, abans vull saber tot el que feu tots a tot arreu, no es fa res, no, deixem llibertat, deixem, donem confiança, això és el primer, és a dir, no ho compliquem, no, donem llibertat. Després, mirar de canviar la formació inicial, segur que sí, però focalitza molt en la formació contínua. La formació inicial està bé que sigui rigorosa, ja hi ha passos amb aquests. A la Universitat de Lleida i el Departament d'Ensenyament han fet coses de dobles titulacions, posant més rigor en algunes àrees. També tindrem millor gent inicialment si la professió està més prestigiada, i per tant també té una certa tendència a anar-hi. Escolta, ser mestre és molt important, ser professor és molt important, no? I si això es tradueix i socialment s'accepta, és més fàcil que tinguem bona gent també, no? Però a la formació contínua crec que, clar, que n'entren un o deu i a dins n'hi ha 500. Per tant, si ens en cuidem dels 10 està molt bé, però hem de veure com aquests altres 490 ens preocupem de veure com els ajudem, facilitem, que hi ha un cert també estímul. Estimo que sigui eficaç i que permeti recorreguts també en termes de carrera professional i en termes de retribució. Perquè també és ben veritat que, comparativament parlant, i tu ho sabràs més, jo ja vaig perdent el fil d'aquestes coses, inicialment els nostres docents en general estan ben pagats, en comparació a altres, no entro en el valor absolut de la seva retribució. En canvi, el recorregut que tenen al llarg de la vida és molt estret. Continua igual, ja m'ho penso que continua igual, perquè és aquelles coses que costa canviar, és a dir, perquè també hi ha un punt de desconfiança, no? Tots iguals, home, tots iguals, doncs hem de canviar el que té un context més difícil, molt bé, i el que té resultats més bons, potser també, i el que innova, potser també, i el que no li ve d'una hora, potser també. Vull dir que hem de ser valents també amb algunes coses d'aquestes, hem de començar a ser valents, però això, aquesta valentia no es pot fer sense un altíssim consens social. I aquest consens social és relativament fàcil d'assolir quan fas una llei, però és més difícil d'aconseguir quan baixes al detall. Perquè llavors és més fàcil el cafè per tothom de les autonomies espanyoles, és més fàcil de gestionar que a cadascú segons les seves necessitats, segons el que convingui.
I amb això mateix, per exemple, a l'hora d'assignar recursos, tenim tendència a assignar recursos de manera molt genèrica. Si ara diem, no soc ni el Consell d'Economia, ni el Parlament, ni res, no? Però imagina que posem 1.000 milions d'euros més en educació al país, cas hipotètic, naturalment, en fi, no? Com els posem? Diem, quantes escoles hi ha? 1.000? Doncs 1 milió per escola. Fem això? O diem, a veure, hi podem posar 1.000 més? Sí. Suposem, posem 1.000 milions més. Com ho fem? A veure, 1.000, d'acord, 500, per dir alguna cosa, projectes. Aquell que, d'alguna forma, presenti un projecte, una iniciativa, una investigació ben feta, sobre evidències, i que té, evidentment, un claustre cohesionat, un grup de gent que no sé què, potser que els ajudem més, potser que els que diuen tot ho anar passant, no? Aquell que potser s'ho guanyi més, perquè d'alguna forma potser algú també ajudarem a espavilar algunes coses. Si la recerca d'aquest país, per dir-ho en general, es fes a tant per cap, bueno, pues no hi hauria potser tant interès en generar projectes interessants i de continuïtat en el món de la recerca. I segur que en el teu món hi ha gent que s'ho curre, que s'ho treballa, que mereix que se li atribueixin recursos, i d'altres que mereix que no se li atribueixin, no? És ben cert que les escoles una mica diferent, perquè a les escoles hem de vetllar perquè tots els alumnes rebin la part del pastís que els pertoqui. Aquí està. Encara que, diguem-ho així, que no vagi tan bé. Però per això dia, no tots els diners a projectes, no, però sí reservem una part de diners per enfortir projectes concrets que ajudin a la innovació, que ajudin a la recerca. Després, dius, hem de fer recerca. Sí, però jo diria, fem recerca amb les escoles. Sí, clar. Sobretot és que ha d'arribar a les escoles. És a dir, fem-les amb ells. No s'ha de quedar a la universitat. No, perquè si tu fas recerca, que és fantàstica, res a dir, encantat de la vida, però no la fas amb mi, que jo, quan plega d'aquí, me n'he d'anar al meu institut i ser d'aquells dinosauris grans, que esperant, diu, que bé, que d'aquí potser que plegui, no? Si no la fas amb mi, jo tindré pocs incentius també, i en canvi, si tu em valores a mi, no em poso d'exemple per no molestar ningú, potser diré, calla tu, me venen a veure, o els sembla que la meva feina pot ser interessant, i realment, també dic una cosa, a les escoles hi ha molt talent, és a dir, on hi ha més talent al país, en termes generals, és a les escoles, evidentment als hospitals hi ha molt talent, no cal dir-ho, no? Però hi ha la universitat també, però on hi ha més talent en un país és als centres d'ensenyament. I el que és llàstima és que aquest talent no s'acabi, potser prou dinamitzar el talent que tenim, perquè hi és. L'únic que hem de fer és dir-li, escolti, talent faci. Després és evident que com que hi ha recursos públics haurem d'avaluar el que es fa, perquè no hi ha diners sense irresponsablement, no, tampoc, no? Però jo crec que hi ha possibilitats, i després això necessita consens social. I quan dic consens social, també amb això vol dir consens sindical, també. Perquè convé que les coses es facin bé, es facin amb transparència, es facin amb objectivitat, no, ara donarem, no? I un altre punt que introdueixo, perquè aquí he vist algun director d'institut, més d'una, que les direccions dels centres també són crucials, perquè algú ha de dirigir, és a dir, algú ha de dirigir en cada lloc aquesta innovació, aquesta recerca, tot això algú ho ha de fer, i les direccions són importants. I jo, quan vaig entrar en el món d'aquest, vam fer una cosa que no pot ser que un sigui director de per vida, vam dir, no, les directores escolares, crec que en diuen, no? I això es va anar deixant.
Ara tenim el risc de potser de perpetuar direccions que no són prou engrescadores en la iniciativa de la innovació, quan n'hi ha d'altres que tenen una espenta espectacular. Vull dir que hi ha de tota la vida, i n'hi ha que estan fent una feina excel·lent i n'hi ha pues, que ho estan al final de la seva carrera professional i, escolta, tu, ja pel que em quedi ja vindrà un altre i ho farà. Per tant, recerca és cert, recerca amb les escoles, innovació, facilitar i amb la goma de borrar també donar un llapis d'escriure. Sí, sí. Jo volia afegir que, evidentment, és a dir, abans potser no ho he dit, però el que cal és justament un altre model de recerca educativa, és a dir, un model de recerca educativa centrada en els problemes de l'aula, centrada en els problemes i les demandes de l'escola i feta en mútua col·laboració, en igualtat de condicions entre universitat i escoles. Perquè aquí està, diguem-ne, la sinergia que s'ha de buscar i s'ha de potenciar. No és, és a dir, el model vertical també, el desnivell, la universitat que pensa i les escoles que són utilitzades com un objecte... Això no funcionarà mai. No. Perquè alhora, és a dir, és això, i més ara, doncs la universitat està més enfocada a produir i publicar articles de recerca, que no llegeix ningú, però que, en fi, està enriquint a dos grups editorials globals, i bueno, millor no parlem d'això, però que està absolutament desconnectada, i la pròpia universitat tenim el greu problema de que cada cop estem més desconnectats de la pròpia marxa de la societat, i fins i tot de les corrents més innovadores de la societat, i s'intenta fer un parc d'humanitat, ciències socials que sigui innovador, i veritablement costa, no?, de fer moure, no?, aquest mastodonte, no dinosaurio, sinó mastodonte, que és la universitat. Per tant, això també implica, fixeu-vos, un canvi cultural i un canvi d'actitud. I això implica que el senyor catedràtico doncs, no ha d'estudiar perquè sí la teoria o no sé... No, és que especialment la recerca ha d'estar orientada a resultats. I resultats que facilitin canvis i millores en la pràctica. I per tant aquí començaríem també a fer un canvi de cultura professional, perquè per altra banda el professorat, és cert, ho has dit, no cal, però és cert, és un reconeixement que s'ha de fer. El talent que tenim a les nostres escoles i instituts s'hauria de fer més evident, molt més evident, d'acord? Però el tenim i de totes les disciplines. I per tant, diguem-ne, moltes vegades, però, i això ho comproven totes les recerques, l'autoestima del professorat, doncs és una altra història, perquè l'autoestima del professorat és molt baixa. Es considera que està poc, és una professió poc prestigiada, consideren els propis mestres i professors, i consideren que és evident que la societat doncs, delega en les escoles i delega en els professors tots els seus problemes. No? Hi ha algun problema d'algun tipus, sigui moral, ètic, o, en fi, l'escola ho arreglarà. L'escola que ho arregli, i d'aquí que després hi hagi un debat de confusió, que si educa la família, que si el professor ha d'instruir, qui educa al final, pues, que és un debat molt turbi, molt estrany, molt mal enfocat. En suma, jo crec que com a prioritat, i clar, jo, la Mònica ha dit, què demanaries? Bueno, tu ja has parlat de 1.000 milions i aquí jo ja puc entrar. No, que encara sortirà el diari. Com a demanda, sí que demandaria aquest canvi de cultura de recerca acadèmica, que esté connectada amb el món escolar, en igualtat de condicions, i que això faciliti un canvi també en els propis polítics, perquè prenguin les decisions de manera més fonamentada, no? I també perquè la pròpia recerca influeixi en les millores de la pràctica. I el que podem fer des de la pròpia universitat, per exemple, és un registre de bones experiències, que no existeix. És a dir, aquí a Lleida, per exemple, teniu una universitat i teniu les vostres escoles, els vostres municipis. No sé si a la Diputació de Lleida no hi ha un servei d'educació, em sembla, no? No, això no sé. Bueno, a la Diputació de Barcelona sí que existeix. Bueno, no sé per què sí. Ha existit històricament. Històricament, vale. Però jo crec que, per exemple, sigui la Universitat de Lleida, però sí que es podria fer un registre de bones experiències escolars de tota la demarcació de Lleida. I alhora d'enxarxar aquest
aquestes experiències entre elles. I entre ells ho fan, eh? És a dir, no sí, penses que no ho fan. Segurament, eh? Perquè, de forma més espontània. Perquè, com que es coneixen, no? Sí, però el problema que tenim moltes vegades... No tenim un registre i una avaluació d'aquest... No cal avaluar, simplement registrar. No, és a dir, perquè moltes vegades el professorat, no? Que és inquiet, que és creatiu, doncs fa una innovació d'aula petita, no? La tira endavant, sí, la tira endavant, però bueno, al final, pues igual després de 3-4 anys, s'acaba, queda diluïda i ningú se'n recorda. Després li pots afegir el trasllat d'aquell professor que canvia de centre i ja està, i aquell esperit doncs s'ha dissolt. Llavors estaria bé, pues, no sé, una mena de registre que alhora evidentment fos un centre de dinamització, no? I de potenciació de la innovació i la millora, però això hauria de ser, diguem-ne, des de la pròpia universitat. I si podem anar més enllà dels 1.000 milions, doncs jo només afegiria una cosa. Ens hem mal acostumat a Catalunya a tenir un infrafinançament. Recordeu que estem en el 2,8% del PIB en inversió educativa. 2,8% a nivell de Laos, Perú i Guatemala, sí. I això són les dades que vaig publicar jo per l'informe de la Fundació Jaume Bofill i que el president Puigdemont doncs va haver de replicar perquè va haver rèplica en el Parlament i etc. Però malauradament és aquesta la dura i trista realitat de Catalunya. No ens correspon una inversió tan baixa. És a dir, l'hauríem de duplicar. Per tant, hauríem d'estar sobre els 10.000 milions d'inversió en educació. I clar, tothom diu, home, doncs això ja seria digne justament d'una mitjana europea que ens correspon pel nivell de desenvolupament i pel nivell de les nostres ambicions i perquè el país s'ho mereix. El problema és que estem mal acostumats a tenir poc. Per això, clar, has dit lo de 1.000 milions i jo dic, hosti, no. Pues diré això del 2,8 i de que ens mereixem molt més del que tenim. No és que ens mereixem més, acabar de reblar el clau. Val. És que el país hi ha riquesa per poder-ho fer. Tant. El problema és que aquesta riquesa, i no vull entrar en altres àmbits perquè va bé si subscrim a educació, però el fet és que aquesta riquesa que el país genera i que es mereix va en altres calaixos, no? I per tant es fa molt difícil doblar el pressupost d'educació, avui és impossible. Però a la vegada vull fer un warning, una alerta. Una d'aquelles coses que feia quan me dedicava a això, vaig trobar al sud d'Argentina, amb uns allòs, un ministre d'un país, no diré quin, per no molestar ningú, parlàvem d'això, de si el percentatge del PIB, d'educació, diu que no te passe com a nosotros, que multiplicamos los insumos por dos y las salidas por uno. És a dir, van doblar el pressupost, o gairebé, i els resultats acadèmics els van multiplicar per un. Ells van deixar tal qual. I després hi ha una altra cosa, ja posats a complicar la vida. És a dir, i quant d'aquest creixement en pressupost ha d'anar estrictament a polítiques socials de suport a la família i quant ha d'anar directament a l'escola? Perquè la motxilla o el currículum invisible que porta cadascú de casa seva és molt rellevant pel rendiment acadèmic. I entrem, no, ja sé que t'ho he posat per entrar i matar de cap. Sí, si teu, no, no. Com el Messi. Sí, com, sí. No, si ho fas com el Messi, tancarem això i... No sé. I per tant, però també hi ha això. Sí, és a dir, sí, fonamental, és clau. És a dir, quan posem 1.000 milions, bueno, allò posem d'exemple, eh? Sí, no? Sí, sí, sí. No, després hem trucat al president i dir, escolta, tu que has dit que posaràs 1.000 milions? No. No, posem com a exemple, no? És a dir, quan d'aquest munt que es pugui posar, quan hem de dedicar estrictament a l'escola o estrictament al context escolar? Perquè allí s'hi juga una part decisiva de la partida. I una altra cosa per acabar de complicar les coses. Hem de repensar també l'arquitectura escolar. Sí, també. Perquè si volem fer segons què les escoles... Evident. I dius que el 80% no han anat a l'aula de la vora. Però clar, és que els han posat a tots amb baules. No he posat cap aspirada.
aules. No he dit res més perquè la tentació la tinc. Ja. He anat amb aules. Ens posem amb aules. I clar, com han d'anar a l'aula de la vora si estan a la seua? I per tant, no, tot això és una altra de les coses que... Ara, jo no sé, els senyors d'aquí al davant igual volen dir alguna cosa, nosaltres, sí, sí, perquè sí, tu i jo podem parlar, parlar mig matí. Sí. Però només... No, no, és el que t'he posat a rematar. Però no sí. He de fer la rematada en plan Messi. És que t'ho he deixat bé. No, a veure, això és molt important, jo crec, perquè dintre d'aquest discurs tan, tan caòtic que tenim sobre ensenyament, educació, Espanya, etc., etc., a vegades es diu no, l'educació és la millor arma per lluitar contra les desigualtats. I fins i tot hi ha sectors molt idealistes i sindicats, alguns, que s'ho creuen. Però és que és el contrari, sobretot. És a dir, els resultats de l'escola estan en el 75% del pes, estan determinats per les desigualtats socials externes. Per tant, la millor política, i això doncs, comença a estar molt estudiat, diguem-ne, ara la tendència acadèmica, diguem-ne, és apostar per polítiques predistributives. És a dir, el que hem de fer és invertir més en infància, lluitar o intentar erradicar la pobresa infantil, per tal de que d'aquesta manera, aquesta inversió anticipativa i predistributiva facilita que després l'escola pugui treballar amb menor desigualtat social i per tant obtenir millors resultats. Acabo, jo normalment dic, mira, és molt fàcil, si poguéssim apretar un botó i portéssim cap aquí la desigualtat social de Finlàndia, no? La portem cap aquí, si fos tan fàcil, la portem cap aquí, doncs l'escola catalana tindria uns resultats extraordinaris. Ara agafem la nostra desigualtat social i familiar i cultural i l'enviem cap a Finlàndia i els seus resultats no serien tan macos com són. Perquè justament el pes de la desigualtat externa és clau i únicament afegir que hem d'introduir ja en l'agenda de govern la prioritat absoluta de lluitar contra la pobresa infantil, perquè és inacceptable aquestes taxes del 30% de pobresa infantil, perquè s'ha demostrat, tota la recerca ha demostrat, les conseqüències nefastes que en termes cognitius té la pobresa severa i les seqüeles que deixa al llarg de la vida. Per tant, no podem exigir el mateix a nens que no tenen ni per, diguem-ne, esmorzar o per, no tenen el, i a part de l'estigma, no?, de ser pobres, la suficiència de les necessitats bàsiques cobertes, no et podem exigir igual que aquells nanos de famílies que no tenen cap problema, no? Però és el que fa l'escola, en teoria. I alhora, evidentment, això implica canviar també l'arquitectura, com tu deies, l'arquitectura escolar és la de sempre, és un edifici funcionarial, és un edifici burocràtic i a vegades és gris, i per això ara també la UFIL ha iniciat un projecte que és Hack the School, no?, per canviar almenys la decoració o el pati i alhora també derribat a Vics. Ho han fet els jesuïtes, Singapur ho va fer l'any 2000. Va derribar els tabics de les aules i les aules són doncs, grans tallers, grans estudis dissenyats d'una altra manera. Podem treballar dos professors amb 40 alumnes i per tant canvia el format. I és aquest canvi el que jo crec que, a veure si després d'aquesta sessió sortim una mica més convençuts de que és necessari per als nostres fills i per a les noves generacions. No? L'avantatge amb arquitectura és que les nostres escoles, els envans no, són, no, no aguanten res, vull dir que es poden tombar tot. Perfecte, pla dur, pla dur. Abans d'obrir a les qüestions o suggeriments que puguin sortir entre els assistents i les assistents, deixeu-me venir un moment cap a Lleida, perquè hem començat dient l'escola o l'educació com a motor de desenvolupament, doncs en podríem parlar d'igual manera a tot Catalunya, perquè als territoris no hi ha grans diferències. Però a mi m'agradaria fer una reflexió sobre la universitat i la formació professional. És a dir, sortir de primària i secundària i pensar una mica en la formació professional. Aquests dies el Xavier, que m'enviava alguns articles, em va enviar un article sobre la Fira de Formació i Treball que feu aquí a Lleida, que em sembla que heu fet la onzena edició. Es va fer dissabte passat. I l'article, no?, explica que hi ha hagut un 7
2% més de participants i diu clarament que hi ha un cert interès entre el món empresarial, per tant també desenvolupament, doncs cap a aquests sectors. És evident que la Universitat de Lleida ha estat també un vector important. Aleshores, pregunto, i potser aquesta és més dirigida hauríem de pensar que les formacions universitàries, perquè en aquest país tenim 10 universitats, que totes volen fer-ho tot, i que en poques, no? Pujàvem parlant amb el cotxe amb la Laia, que és de Manresa, i deia, a Manresa hi ha formació sobre mineries, però no? Gairebé no hi va ningú. Com casem, diguem-ne, les necessitats industrials, de sectors professionals dels territoris, amb la formació que s'està donant a les universitats o fins i tot en la formació professional? Hem de tendir a un procés d'especialització territorial o hem de pensar que no? És a dir, perquè l'article parla de 25 especialitats, per exemple, entre les quals l'agrària, però hem de reforçar més això o no cal? A veure. El següent debat el podem fer sobre això directament, ja, 2 hores més, perquè a veure, hi ha un primer debat clàssic que és entre formació general, generalista i formació especialitzada. Aquest debat hi és. Perquè per moltes raons, és a dir, tenim la certesa que a no gaire lluny en termes temporals, la meitat de les feines que ara no hi seran i n'hi haurà unes altres. Per tant, si fem una formació molt, molt particular, molt delicada, d'aquí un temps, no. Per tant, això ens porta necessàriament a la constant reactualització de les competències professionals. I a formacions més modulars, d'acord. Ara bé, mentrestant, perquè si no arribarem a dir, bueno, saps què, no fem res, i com que això canviarà, no, tampoc no és això. El que hem de fer, jo crec que és, i es fa, és a dir, no és que hem de fer, jo crec que això es fa, és a veure què hi ha en cada territori, què més convé per fer cada cosa, donant molt valor a la formació amb caràcter dual, per entendre's, donant molt valor. S'ha multiplicat la formació dual, no sé si et sabria dir 20-30 vegades, en 5 anys. Vam començar a fer 4 o 5 anys aquí a Lleida i no sé si eren 20 o 30 i ara igual són 400 o 500 o 1.000, no ho sé, les xifres no me les sé de memòria, però igual es poden mirar. Però en tot cas, el que és essencial és que si eren 30, ara segur que s'ha multiplicat per 50 segurament. I en procés de creixement. Perquè clar, tu dius, diu, la universitat ho ha de fer amb les escoles. I aquestes investigacions sobre el sexe dels àngels, sense despreciar ningú ni res, a mi, doncs no sé si són útils, no? Formacions purament que poden ser bones i ben fetes, si no té la seva correlació immediata o molt propera amb el món empresarial, tampoc no ens ajudarà res, perquè a més ens trobem que les empreses ens ho demanen, en part perquè externalitzen costos amb el sistema educatiu, al qual també inverteixen impostos, no? Per tant, què hem de fer? És gairebé dir, vostès què necessiten? Perquè a més el sector empresarial al territori de Lleida, bàsicament el 83% són petites empreses, l'ordre del 83%. Empreses que facturen més de 100 milions en deu haver 14, no crec que n'hi hagi més. Per tant, tenim un teixit atomitzat, un teixit molt obert a Europa, el territori que més les exportacions han creixut més a Catalunya és Lleida, Lleida que són exportacions un any el 9,6%, crec, quan la mitjana de Catalunya deu ser el 6 i escaig, per tant, un territori molt dinàmic, de petites empreses, que necessita justament que el sector públic, nosaltres li donem aquesta formació continuada per alimentar aquesta innovació que van fent, perquè si no es quedaran sense mercats, al fons. Llavors, què hem de fer? Treballar amb ells, gairebé dir-los a vostè, bon dia, a vostè, què li convé? I pues, t'hi trobes, i ara estem fent formació, per dir, amb oli i vi a les Garrigues, que estan desenvolupant un bon projecte, estem fent sector càrnic amb Guissona, per exemple, i altres companyies, perquè a més aquí, penseu que el pes més important de l'economia lleidatana és serveis, després ve construcció,
pràcticament immediatament després ve l'agroalimentari. I per tant, nosaltres hem de seguir fent formació agrària, l'hem de fer de molt nivell, formació industrial agrària, i després també ser conscients de que les grans empreses agràries tenen motors, tenen projectistes, tenen informàtica, tenen... És a dir, no pensar que només hem de formar pel món agrari, i formar pel món agrari l'agroindustrial vol dir pues tenir bons torners, per dir-ho d'alguna forma, si encara, sí, encara és torners, bons gent que sàpigui afinar bé l'orella per si aquella màquina no va o no deixa de va, molta domòtica, molta robòtica, perquè clar, lo de la intel·ligència artificial és que no és que sigui de futur, és que en fi, no? És que ho tirem aquí a la vora. I per tant, nosaltres hem de conjuminar una bona formació de base, naturalment, perquè és el que garanteix que després, que només es formen els formats, que és un dels drames, eh? Sí. És a dir, aquell que està format d'aquí 5 anys pot canviar de feina, el que no està format és que ho té cru. Exacte. Per tant, només necessitem que aixecar el nivell general de tothom, evidentment que sí, i una vegada que aquest nivell sigui ben alt, ajustar-nos a les necessitats concretes del nostre territori, perquè és que és imprescindible per sortir-nos-en. Jo crec que el que s'està fent, la línia és bona, no l'hauríem de canviar, el que hem de fer és reforçar-la, i evidentment sempre estar atents a dir vostès què necessiten. I en aquest sentit, aquí estem de sort, perquè el director territorial d'indústria ve del món de l'ensenyament i el director territorial d'ensenyament ve del món de l'ensenyament. I a més es coneixen i parlen sovintejadament, per tant, a més estan en aquesta sala, vull dir, doncs ha d'arreglar. Doncs obrim el debat. Jo us passaré el micro i em sembla que m'han dit que us l'acosteu perquè així el so entrarà bé a càmera, eh? I us, bueno, ja us coneixem tots. Moltes gràcies, realment enriquidor, i ens han obert molts camins de reflexió. Vinc d'un centre educatiu i amb la línia del que vostès han parlat dels professionals de l'educació, que penso que és un punt capdalt, no? Mentre vostès parlen de la qualitat i la renovació que passa per aquests professionals, em sortien un parell de qüestions, no? L'alta regulació que hi ha del món educatiu. Els centres que tenen formació professional, la base de la formació professional és que aquests professionals tinguin temps. Un es pot trobar que necessite un substitut, ja no dic un professional, no? Que sé jo, de la branca d'electricitat. Però clar, per formar els joves estudiants d'electricitat has de trobar un professor que tingui el màster en educació. I tu pots trobar excel·lents professionals que no tenen el màster d'educació. Si a més ets un centre concertat i llavors tu agafes aquest professional, no pot rebre el pagament delegat perquè no hi està inclòs. Ostres, té aquí un exemple, disculpen, té aquí un exemple de dir com l'alta regulació pot matar la bona educació. I una segona qüestió, col·laboració universitat-escoles. Nosaltres tenim molts practicants en el nostre centre educatiu, no? Llavors, ells venen, per una part, pels practicants. Què suposa això pel professor? Suposa una feina afegida. I què li dona com a canvi? Bueno, l'enriquiment de la seva reflexió, del compartir, però punt final. Tu tens doble feina si tens un company a l'aula o un treball amb equip afegit, però no hi ha cap tipus, que jo sàpiga, de compensació ni la persona que l'acull a l'aula ni per l'entitat educativa, no? Però és que et trobes, i a vegades em trobo com a directiva, que em diuen, escolti, què podríem fer unes enquestes als pares dels nens d'educació infantil perquè a la universitat ens demanen? I jo els hi dic, molt bé, estem oberts a la col·laboració per la recerca universitària, però a veure, anem a veure, i això quina connexió té amb el col·legi? Com aquests alumnes, per reblar una mica aquesta qüestió que vostès ja havien dit, no? La universitat va pel seu costat amb les seues recerques, però en el concret tu et trobes volent acollir un al·luvió d'estudiants universitaris que fan les seues recerques, però que et dispersen en tots els sentits. Jo penso que en el nostre moment és important veure com concentrem les energies per treure'n uns bons resultats, perquè anem en tantes direccions i en tants sentits que em sembla que de vegades ens poden impedir un avançar. Gràcies. Bueno, no sé,
contesto jo mateix. Bé, jo em referia no a estudiants que envien a les universitats per fer enquestes, naturalment, i això ja és una qüestió de control de les pròpies universitats. Les escoles és evident que sempre estan molt sol·licitades, no? Però molt, reben contínuament demandes de col·laboració per aquí, per allà, oferta de serveis per aquí, per allà. Jo em referia més aviat a un altre tipus de recerca feta per departaments de didàctica, per exemple, per saber i conèixer exactament quina és la millor manera d'ensenyar, per exemple, matemàtica, no? En contextos, per exemple, de pobresa, d'acord? Això és una recerca importantíssima, no s'ha fet mai a Catalunya, però és una recerca necessària, d'acord? I referia més aviat a això, i això implica treballar conjuntament, professors i en aquest cas didactes i matemàtics, no? I en referència al que has dit sobre els pràcticums o les pràctiques del màster, no? Sí, és cert, de fet jo tinc alumnes de màster que fins i tot a Barcelona, a la demarcació de Barcelona, van tenir problemes perquè no hi havia centres públics, perquè es negaven, és a dir, els sindicats es van negar en rodó a rebre'ls. I no sé si crec que al final van rebre algun tipus de compensació, petita compensació. Aquí jo lligaria això amb el tema de la jornada lectiva dels professors, del temps, que aquest és el tema clau. I si obrim una mica més el focus, de la jornada escolar, d'acord? I aquí jo crec que hem de diferenciar entre el que és la jornada del propi alumne, la jornada del professor i la jornada de l'escola, d'acord? El que no té sentit és que les escoles les tanquem a les 2 o a les 3 de la tarda si es fa jornada compactada. Jo estic en contra de la jornada compactada. Però en aquest cas jo crec que el professor necessita tenir hores de no lectives, però hores que estiguin dedicades a formació permanent, a conèixer o visitar altres escoles, a rebre aquests alumnes de pràctiques i per tant que això estigui més regulat i en definitiva no pressionar-los tant com els tenim pressionats per l'horari lectiu. Això és una conseqüència més del que hem dit abans. Ens hem mal acostumat a invertir poc en educació i per tant doncs el que hauria d'estar, diguem-ne, reconegut, el que hauria d'estar una mica més més ben dissenyat, doncs fa que els alumnes de màster vagin allà a fer les pràctiques i molts professors es vegin absolutament superats. Però és un problema de, justament de contenció i de pressió d'un sistema que necessita un altre model de finançament, no? Més preguntes? Hola, bon dia, em presento, soc la... Què em sentiu? És que a mi em dóna la sensació que no se sent. Jo soc la Mosca Fupa, soc directora de l'Institut Escola del Treball, un centre públic de Lleida, que només fa formació professional. Em quedarien tres coses, ben no són preguntes, em quedarien tres coses que heu comentat. El primer element, la confiança, però la confiança ha de ser veritat. Vull dir, no podem treure les solucions d'autonomia de centre i després, quan arriba el moment de voler definir perfils de professors, doncs els sindicats són una pressió perquè surten les places de concurs i et queden poques vacants per poder exercir aquesta autonomia de centre. Per tant, no és una crítica, però sí que siguin valents en aquest tema. Vull dir que si hi ha una autonomia als centres, doncs després hem de fer el possible perquè aquesta sigui de veritat. El següent tema és el tema de la recerca, m'ha agradat molt, que ha dit el doctor Martínez Zamora. Realment, la recerca es fa des de les universitats, és que d'on de res. Nosaltres, sortosament, des de la formació professional a nivell de Catalunya tenim unes xarxes que ens permeten treballar diferents aspectes com l'emprenedoria, la internacionalització i l'orientació al llarg de la vida, per posar exemples, no? Però nosaltres com a centre hem hagut d'anar al País Basc, ens ho hem hagut de pagar nosaltres per anar a aprendre com es fa l'aprenentatge basat en projectes en l'AFP, que no té res a veure amb l'Escola 21 i amb altres tipus d'iniciatives. No? Ens ho hem hagut de pagar, hem vingut a Lleida, ho hem intentat posar en marxa el centre educatiu, ens està funcionant superbé, però ara el que fem és tenir visites d'altres centres que ens venen a veure com ho fem. I
d'això ha sorgit una xarxa a Barcelona, una xarxa dins de la formació professional de l'aprenentatge basat en projectes, però ens criden perquè els anem a assessorar. Per tant, el mateix ha passat una mica amb el Dual. O sigui, el Dual vam ser un dels primers centres que ens hi vam posar i la veritat és que la regulació sobre el Dual ha sortit després. En internacionalització, per exemple, que és reconeixement dels aprenentatges fets a l'exterior, nosaltres fa temps que ho fem, està dins de del marc de la resolució de la iniciativa ECBET, que és, bueno, és la dels crèdits europeus, no? I després, quan ja ho fas i estàs en un buit legal, doncs aleshores surt ja una resolució perquè ja hi ha centres que van per davant. Potser sí que val la pena donar fer una agenda de recerca i donar canxa amb aquest talent que ha dit el Ramon. Realment el talent està als centres, per tant, no sé, potser s'hauria d'aprofitar una mica més bé i no pensar tant que la universitat és el clar que ho sap tot, perquè nosaltres no ens sentim gens de reconeguts ni recolzats per la universitat. I finalment el meu tercer punt vindria a ser el que ha dit el Ramon, realment amb el tema de les quantes vacants, per exemple, ja també ho apuntava, com sabem quines vacants s'han d'oferir o quines professions són les de futur, per què no fem cas com els Alemanya? Són les cambres i les associacions empresarials les que diuen d'aquí 5 anys necessitem treballadors en aquests sectors. I per tant, a partir d'allí surten les vacants, no? Surten les vacants que s'ofereixen als centres. I no depèn de que un alcalde vulgui tenir un cicle formatiu d'una especialitat en concret, quan a lo millor no hi haurà una inserció real d'aquell cicle. Per tant, cal repensar-ho. No és una crítica, sinó simplement penso que és una oportunitat a tot el que ha dit, que la veritat ha estat un plaer escoltar-vos. Molt bé. Són observacions. Sí, molt interessant tot el que has dit. Justament el que hem de provar és que els diàlegs siguin enriquidors i moltes gràcies. No sóc de l'àmbit de l'educació, però com a mare, arran del debat que ha estat molt interessant, el que veig és que crec amb aquesta nova metodologia que és necessària la innovació, però em preocupa si els sistemes d'avaluació al finalitzar els cicles també s'adequaran a aquestes noves metodologies, per exemple, a la selectivitat o... És això, sí. Aquesta preocupació. Bé, ara, de fet, recentment, bueno, contesto... Recentment la Generalitat justament ha presentat la proposta de redisseny, no?, de les proves de selectivitat en funció de batxillerat, de competències, no? El que passa és que el problema està justament en que tenim moltes escoles primàries que treballen per projectes i el problema està en que falta la continuïtat de la mateixa coherència metodològica en l'ESO. I jo crec que a poc s'haurà de vèncer aquesta resistència, però és l'autèntica roca del nostre sistema i alhora el punt feble, i és l'ESO, perquè l'ESO malauradament s'ha acabat convertint en allò que la LOCSE no pretenia que fos. Al final l'ESO s'ha batxilleratitzat, és a dir, ha estat abduïda pels batxillerats. És com una batxillerat anticipat, quan originàriament no era aquest la seva finalitat, era una educació general bàsica, universal, per tothom, sense establir ni itineraris ni fer seleccions, no? I per tant jo crec que el professorat de l'ESO és el que hem de seduir, és el que hem de seduir amb intel·ligència, amb tacte també, en aquest cas, com dèiem, no? Amb molta paciència, si voleu, i amb recursos, perquè jo crec que també hi ha un xup-xup de canvi en els instituts, i especialment doncs, aquells que tenen moltes escoles de primària al costat, que treballen per projectes, però que es troben que després no hi ha continuïtat, perquè l'excusa sempre és, no, és que la selectivitat està dissenyada d'una manera com a test, com a examen, com a revàlida, i per tant tot això no serveix, no val, perquè no heu memoritzat res, perquè són totalment incompatibles. Bueno, les dades que tenim dels Estats Units, per exemple, els Estats Units passen el 2% del temps els alumnes fent test.
Contínuament estan fent test, exàmens tipus test. I, per exemple, tenim les dades de quants punts d'aquelles escoles que practiquen l'aprenentatge basat en projectes i per categories demogràfiques, famílies pobres, afroamericans, etc., és a dir, pels col·lectius més castigats, doncs fins i tot tenim en quants punts superen a les escoles que no fan aprenentatge per projectes. I per tant, l'aprenentatge per projectes està funcionant i funciona, i fins i tot en aquells països com els Estats Units que tenen test, superen aquelles escoles tradicionals, i especialment entre els col·lectius més vulnerables. Per tant, jo crec que a poc, i aquí sí que l'administració hauria de tirar una, o de tenir un major lideratge, no?, públic, per tal d'anar convencent, per tal de desbatxilleratitzar l'ESO, ja és el colmo, però s'hauria de retornar a una ESO que no fos tan academicista com s'ha convertit l'actual ESO, i que permetés l'aprenentatge basat en projectes i que permetés la continuïtat de les assignatures, però el treball col·laboratiu, el treball en equip, i això implica també noves condicions laborals, que més enllà de l'acord salarial que s'ha arribat, no?, que ha estat la primera prioritat, no?, l'acord salarial dels professors, però que aniríem per aquí, no?, és a dir, donar més hores al professorat perquè pugui treballar en comú, perquè pugui fer visites, per justament pagar o formalitzar aquests processos de formació entre iguals, no? Aquestes visites a Euskadi no te la pots pagar de la teva butxaca, és a dir, acabar amb aquest voluntarisme que coincideix amb allò que hem dit de que ens hem mal acostumat a no tenir recursos, no? Per tant, són intervencions que poc a poc, no?, jo crec que aniran, espero al final, calant en un canvi, especialment en l'ESO, perquè hi hagi una major coherència metodològica. No? I jo us diria que és un àmbit de recerca fonamental. Sí, clar. Perquè de fàcil no ho és. No. I quan ho comentes amb els professors, diuen és que és complicadíssim, perquè la voluntat hi pot ser, però la pregunta és exactament com es fa, quines estratègies donen bon resultat i quines no, com podem aprendre d'altres, és a dir, ajudeu-nos tots plegats, perquè el que es vol està molt, molt consensuat, el com, que ho dic al començament, el com es fa no és tan senzill, i és ben cert, l'ESO ha patit una deriva tremenda, l'han fet gent que mirava el futur pel retrovisor, no? I clar, i això sempre acabes mirant el passat, el futur no se l'ha mirat mai ningú. Bon dia, soc el Miquel Àngel Culleres, director territorial d'ensenyament. Ah. No estic d'acord amb, per ser una mica, propostes enriquidores, el meu delegat de govern, aspectes que com a vegades anar de generalitats a concrecions, i més si parlem del territori de Lleida, amb la coneixença que del sistema, i a vegades es fan generalitats que hauríem de matisar, perquè quan parles amb la gent, el dia a dia, amb els mestres i els professors, i les direccions del centre m'ho aporten, i per tant, en aquest tinc una altaveu, doncs també, no? S'ha parlat molt de moltes coses, fa una hora i quart que parlem, i intentaré sintetitzar i matisar i també aportar, no? És cert que tenim un marc estatal de diverses legislacions en què ha estat molt difícil remar contracorrent, i s'ha intentat des del govern, i per tant s'ha entrat en una espiral de propostes i contrapropostes, i això desorienta als centres educatius, i és el pitjor que es pot fer, per bé que s'intenta donar confiança i garanties de funcionament, de tranquil·litat i de suport i acompanyament. Per bé que és difícil quan tens una normativa que va en contra, que rema en contra, que té una mirada diferent, no sé si millor o pitjor, però és diferent de la que hi volem donar des de Catalunya, no el govern, la societat, no? Després, amb l'exemple que posaves de la cuina, podríem fer el símil d'un plat de verdura en què
en què doncs, podríem compartir que tots hem de menjar, però a mi la patata no m'agrada. No m'agrada, no és que no m'agradi la patata, és que no m'agrada que hi sigui el plat de verdura. Jo quan menjo el plat de verdura, el menjo assegut a la cadira amb forquilla i ganivet, jo menjo damunt de la taula amb el plat agafat a la mà i amb un escuradents. Jo ja el cuino amb el vapor, jo el cuino amb aigua, perquè... Per tant, hi ha una dificultat de trobar punts en comú, en temes ja més concrets, no amb el que diu Ramon, amb grans marcs quan es fa una LEC, que aquí es va arribar a un punt de consens lloable, sinó quan baixa en un segon nivell, com que hi ha interessos contraposats, que certament venim d'històrics, doncs es fa molt difícil arribar a punts, perquè són interessos contraposats. I aquest exercici d'intentar fer veure que anem tots en una mateixa línia i que al final l'important és l'alimentació, independentment que si la verdura està feta al vapor, l'important és la bona alimentació, és molt complex, perquè cadascú té els seus interessos. Les famílies tenen els seus interessos, els representants sindicals tenen els seus interessos, l'administració hauria de vetllar pels interessos comuns i compartits, els ajuntaments tenen els seus interessos, i clar, són forces centrífugues i centrípetes que a vegades costa de trobar un punt, un eix compartit, i és ben explicat. I amb això s'interfereix doncs, tot soroll mediàtic, demagògies, hipocresies, de tots plegats. I per tant, en aquest context intentem navegar amb una reducció pressupostària. Jo quan has fet aquest apunt i vas publicar, Catalunya no té un PIB propi. Per tant, la comparació amb estats propis ja m'agrada. Sí, no, però, ja es deia, justament. Sí, però clar, a la gent li queda que tenim una infravaloració quan l'aportació del pressupost de la Generalitat de Catalunya a ensenyament mai ha estat percentualment tan alta en les darreres dècades, percentualment, d'acord amb els diners que tens a la butxaca. Clar, llavors, ja és cert que hi ha hagut ajustos, retallades, ho diguem el que vulguem, però no és menys cert que els centres tenen els recursos. Jo ara a la Neus no li preguntaré perquè no li preguntaré, però diria que el desplaçament al País Basc no s'ho han pagat de la butxaca, de la seu sou. S'ho han pagat dels recursos que té el centre. Que no sé, ara per fer l'apunt amb la Neus i tenim molta confiança i no, tranquil, que no estarem amb mal roll. Vull dir que, i això ho lligo amb que pot ser... No, els centres, ja sé que hi ha molts directors aquí, ara per ser una mica, no exploren prou l'autonomia que ja tenen. A vegades fèiem reunions més privades, dic que els centres tenen molta autonomia, no independència, però sí l'autonomia. Però a vegades no s'explora prou l'autonomia que ofereix la pròpia normativa. I per tant, hauríem de veure per què no s'explora. Doncs hi ha resistències de tot tipus, etcètera, etcètera, etcètera. No? I després moltes d'aquestes flexibilitats s'han d'acabar autoritzant, però hi ha molts exemples en què hi ha marge de, diguéssim, de sortir una mica de les pròpies costures. I que no s'aprofiten. Es podrien aprofitar. Després tot el tema de la innovació. Mireu, quan a una escola se li diu que has de canviar, estem dient que el que fan fins ara no està bé. A mi m'agrada més parlar d'evolució, no de canvi. Però, tu, quan tu canvies d'una cosa, és que allò que tens, quan tu canvies de rellotge, és que allò ja no et funciona, has de buscar un de nou. I per tant, l'educació no és un timing de ara això, ara allò, és una evolució. Després d'innovació, als centres educatius jo crec que se n'ha fet sempre. Quan jo em trobo amb mestres jubilats i fem un acte i em diuen, jo és que quan estàvem actiu fa 20 anys també innovava, i has posat exemples abans. Vull dir que la innovació per si mateixa ja és com natural a un docent. És evident que ara unes altres eines, hi ha una altra cultura social, hi ha una altra recerca que ens aporta valor afegit, però vull dir que d'innovació n'hi ha hagut, n'hi ha i n'hi haurà.
i alguns els hi posen una etiqueta, uns altres els posen una etiqueta, i és cert que el país, i això és molt sa, amb propostes com Escola 21, amb la proposta de govern de l'Ares Demà, o amb iniciatives privades, perdó, privades, particulars, de centres, de xarxes, de seminaris, d'ICES, etc., ja hi ha aquest... Vull dir que és bo parlar-ne, però sembla que ara... Ui, t'ho dic perquè dius, home, però ja fa 10 anys que estic en seminaris d'innovació, de treballs per projectes, i dius, home, ara ui, és allò, dius, hosti, ei, que jo ja hi era, és evident, no? Llavors, que una cosa no trau l'altra, ens anem a sumar, no en aquest sentit, no? A Lleida tenim la sort que amb la universitat sí que tenim una bona relació i tenim una estratègia en aquesta línia de fer recerca aplicada amb, de, per i des de les escoles. Molt bé. I et convido a explorar, si no coneixes, aquest projecte que tenim, que és l'únic, de fet és una petita mostra, tots ho coneixem d'aquí a Lleida, reconegut per la xarxa Vicenç Vives Universitària, que és l'única proposta que es fa, no a Catalunya, sinó a Espanya, de model de formació inicial del professorat. O el primer simposi internacional demà, que fem amb la càtedra del Martínez, amb la universitat, i en aquest sentit de recerca des d'ell per als, que va vinculada a l'adolescència, no? Ah, molt bé. I que evidentment, humilment, en l'àmbit territorial, però intentem fer aquesta aportació de valors. Després, de vegades també feia una afirmació que evidentment ara tots me m'aixecaran, però vincular sempre més recursos amb millors resultats. Gràcies sobretot primer als docents, aquí s'ha revertit, és a dir, quan el govern fa el 2010 una ofensiva a favor de l'èxit escolar, és que teníem uns resultats que anàvem amb els indicadors que podem compartir, que potser els indicadors no són els correctes, no ho sé, però els indicadors que té el Consell Superior d'Avaluació de Catalunya, que en principi són professionals reconeguts, tenim uns indicadors que, vaja, i a Lleida l'any passat, vull dir, van ser dels primers a Catalunya, no? Vull dir que dius, home, els indicadors no ho mesuren tot, no ho miden tot, d'acord? Però hem establert unes competències bàsiques que a més, si portem el sistema, el vaixell, el gran vaixell, cap a l'horitzó del treball per competències. És el que afavoreix també que els centres s'hi llencin amb ordres d'avaluació diferents, com la que sortirà la de secundària. És evident que el sistema, els canvis en el sistema i el canvi principal es produeix a l'aula és de pluja fina, per molt decret o ordre que treguis, si no reverteix, i per tant, però sí que és bo l'horitzó que marques, diu, home, si fem això que no es feia fins ara, aquesta evolució, alguns ho avala perquè ens acompanyen, inspecció educativa, etc. És com vols el sistema, també estem amatent als canvis de la ciutat. I en aquest sentit, intentant combinar tot, les resistències i el que deia el Ramon, a vegades poso l'exemple, a França els mestres comencen cobrant menys i acaben, i la sensació és que, clar, tu portes 30 anys d'exercici, home, i evidentment que cobres molt més. I aquesta sensació, no és una sensació, és una realitat, però és que, ja ho sé que és molt esquemàtic, no? Però, i per apuntar el que deia el Ramon, que no ha dit el país, però jo sí que el dic perquè reprodueix el que vol dir el Javier Malgrezo, per tant, no, és Suècia. Suècia van duplicar el seu pressupost en educació i no van tenir, perquè miraven a Finlàndia i no van tenir els resultats, van analitzar i van veure on tenien l'error, que era en la formació dels mestres, no? Per tant, després, si ara, llanço moltes coses, si ara féssim una petita enquesta entre els que som aquí i ens féssim definir què entenem per èxit educatiu, què entenem per equitat, què entenem per cohesió social, segurament, vaja, com a mínim, 3 o 4 respostes diferents les trobaríem, si no més, no? Tant també és un tema de compartir i arribar a un consens social de què estem dient i com hi aconseguim. D'acord? Perquè la realitat és una i l'exercici d'aquesta realitat el dia a dia és una altra, i aquí a Lleida especialment, doncs, ho veiem, s'observa, decisions de les famílies, etcètera, no?
Llavors dius, bueno, hem de lluitar, no? I per fer la pura amb l'Antonieta, la directora, que deia, clar, un professional ha de ser molt bon professional, però quan entra a l'aula esdevé docent, i quan esdevé docent ha de tenir unes competències docents que li ha de donar algú que potser no ha obtingut en el seu mestratge. Per això intueixo que es demana un màster específic per impartir en aquell àmbit professional que és una aula aspectes docents que potser en la seva enginyeria no ha abordat, i és per això que imagino que es demana, bueno, imagino no. Ah, he marxat? Sí. Ah, bé, doncs igual. Bueno, és compartir això, no? I certament ens costa trobar professionals, que això és un altre tema, que no tenim professionals. I en relació a l'FP, doncs certament hem de fer una formació professional. És allò, no? És que quan has començat a parlar, diu, ui, l'educació l'hem d'enfocar a millorar, a, diguéssim, els estàndards econòmics d'una societat, o no? L'FP, hem de fer una oferta que respongui a les expectatives de les famílies o els alumnes o les empreses? Clar, perquè és diferent, no té per què coincidir. Aleshores, clar, som un servei públic i que en principi com a administració hem de donar resposta, si pot ser, amb les dues línies d'expectativa personal i professional d'aquell alumnat, sigui jove o no tan jove, perquè el 25% són adults a FP. Per tant, és evident que tenim molt camp per córrer. El que deia la Neus, evidentment, la presència de les empreses, la mentalitat de les empreses, jo crec que va canviant. I el que fem a Lleida, perquè com la pregunta l'has fet de Lleida, doncs crec que tenim una bona xarxa d'oferta, perquè ofertem tot el que es pot estudiar al país, ofertem a Lleida, menys una família professional, per raons òbvies, que és la marítima o pesquera. I per tant tenim un gran ventall perquè els joves puguin quedar-se a estudiar aquí, i la segona és fer oferta de cicles de país per atraure gent del país o de l'estat espanyol perquè ens vinguin a estudiar aquí, per tant creïn ja la xarxa de complicitats i de valor afegit econòmic i social, de tenir més població, per què no, doncs que aquí no ens en sobre, doncs en aquest sentit, i evidentment lligar-ho a una universitat, que també es fa, no? Per tant, matiso, amplio, especifico en general, no? I també mica provoco una mica perquè si no és massa calmada la trobada, i també està bé. Molt bé. Doncs si no hi ha cap altre comentari o pregunta o el que sigui, o gairebé, no sé, potser voleu, diguem-ne, en dos minuts cada un, alguna conclusió, algun pensament, alguna provocació més, si no, clourem. Ha estat un format molt agradable, i jo crec que justament com que s'apunten coses i queden tants temes importants, el que cal és més diàleg i el que cal és justament més temps per anar teixint, construint aquest consens sobre temes d'interès, no? No sobre polèmiques interessades o estèrils o, en fi, per tal de construir el que tenim ambició de construir, no? Per tant, felicitats al format aquest de l'Escola d'Administració Pública i del Parc d'Humanitats. Sí, jo confio que a través de la xarxa ens hagi veig gent també, no, potser ho sabreu un deu altre quanta gent s'ha connectat amb streaming, i per tant ara hem tocat qüestions, hem tocat a terra, no podíem haver fet volar molts coloms, però hem mirat de conjuminar les dues coses, reflexió fins a un punt teòrica i també obrir portes i finestres. Jo crec que està prou bé, i que si ho reproduïu i funciona bé, ens n'aprofitarem tots, i també és molt fonamental, pues, saber trobar els interlocutors en cada moment, i en aquest cas pues, ens hem anat tirant pilotes a rematar i tu possibilitats, perquè jo també rebles algun clau. Per tant, moltes gràcies a tots, i gràcies als que ens heu vist, i molt amables tots. Perfecte.
bé, doncs, sí, sí, agrair evidentment al delegat, el senyor Ramon Ferrer, i el doctor Xavier Martínez Celorrio, la seva participació. Em sembla que ha estat un bon inici d'aquest cicle de diàlegs. Ara també els responsables de l'escola ens ho diran, però en tot cas aquesta col·laboració, aquest matrimoni feliç, diguem-ne, entre l'escola i el Parc de les Humanitats i les Ciències Socials de la Universitat de Barcelona, em sembla que camina en bon pas. L'objectiu és el que hem fet avui, és a dir, és aplegar un expert amb un responsable polític, com una persona que en aquests moments té una responsabilitat polítiques, però també acostar-ho a la gent que en el dia a dia des de l'administració pública ho esteu treballant, i per tant em sembla que l'objectiu ha estat ben assolit. Aquesta és la primera de 11 sessions aquest any. Les altres 10 les podeu veure en streaming, de la mateixa manera que ens han estat veient les altres persones, les que ens han estat seguint per streaming, i si no teniu la possibilitat de veure-ho en streaming, perquè potser encara no està del tot clar que totes puguin ser-ho, tots els vídeos estaran penjats i tots els materials a la web de l'Escola d'Administració Pública amb temàtiques diferents. Per exemple, anirem a Terres de l'Ebre i parlarem d'infraestructures. La propera és Barcelona i serà sobre Marca Barcelona. Per tant, amb temàtiques molt diverses que segur que seran suggerents i que segur que ens aportaran reflexions que ens puguin ser útils pel dia a dia. Per tant, moltíssimes gràcies als dos ponents, moltíssimes gràcies a la gent que ho ha estat enregistrant i facilitant que l'altra gent ens pugui veure des de fora, i moltíssimes gràcies als qui heu participat activament també a construir aquest diàleg, i fins ben aviat. Gràcies.